Diumenge què ha passat? Ei! I diumenge què ha passat? Hem votat i hem votat! Si amb prou de llepar-nos les ferides pels cops de la gent, el poble, l'únic protagonista d'aquesta resistència. I vam dir, hi haurà 3 col·legis que seran els nostres portins, del Pla, de Santa Eugènia i del Pavelló de Palau, no passaran. I milers de persones van anar a defensar aquests col·legis i no van passar. No es van atrevir davant de la democràcia que demostraven tots vosaltres. Contra qualsevol forma de violència resistirem, ens ajuntarem i no retrocedirem. Salut i república! Les nostres mans són el nostre capital. Que els estudiants de secundària i de les universitats van sortir al carrer, van sortir a Girona i van demostrar que les següents generacions tenen claríssim per què són aquí. És eina de combat, no pararem fins destruir-lo i cridarem victòria. I moltíssimes gràcies al cos de bombers del nostre poble. Agrair-li sobretot que hagin vingut, que hagin portat la força de la terra aquí a Girona. Som els hereus dels rabassaires! Des de Banyoles hem vingut a peu perquè ho ha decidit el poble. Amb assemblea i a les 8 del vespre vam decidir que veníem a peu. Perquè no ens aturarà res. Perquè anem directes a la República Catalana! ...60.000 persones creuant la ciutat de Girona, de sud a nord, sense trencar ni un sol vidre. No sé si sortirà això a les mitjans espanyols, no sé si explicaran això. Perquè només el poble salva el poble i diem a peu, en cotxe, amb autobús, amb el que faci falta, perquè volem la independència i això no ens ho pot prendre ningú.